millor que té el nostre poble és, sense cap tipus de dubtes, els edificis singulars i casals, la majoria de principis del segle XIX. A través d'aquest llegat patrimonial, penso que hem d'intentar donar vida en el nostre poble. Un dels principals objectius que ens varen marcar aquesta legislatura i properes, si n'hi ha, és, sense cap tipus de dubte, promocionar tot el que tingui que veure en Santa Margalida, Can Picafort i Son Serra. En el període comprès entre la segona meitat del segle XIX i la Guerra Civil, a Santa Margalida se produeix un dels canvis socials i econòmics més importants de la seva història. Aquell període se caracteritza per la introducció de nous conreus, especialment l'ametler, per l'augment de la importància de determinades activitats, com la ramaderia porcina. És el moment que també s'estableixen moltes de possessions que abans eren sobretot terres sense conrear i que ara es convertiran en petites parcel·les de gent de Santa Margalida i que seran dedicats a aquestes activitats que han dit. Tot això va incentivar moltíssim el creixement de la població, que va passar d'uns 2.700 habitants a l'any 1867 a prop de 4.000 a darreries del segle XIX. Va ser un període de grans canvis que també va deixar el seu impacte damunt la configuració urbana del poble. En aquell període hi ha un grup de famílies que, arran d'aquesta expansió agrària, passen a dirigir l'economia del poble, o bé perquè tenen moltes de terres en propietat, o bé perquè se dediquen a la comercialització de productes fonamentalment agraris, o bé perquè se dediquen a la fabricació de determinats articles, com per exemple anís, herbes, etc., basats en aquesta producció agrària, o també perquè n'hi havia que se dedicaven al contraban de tabac. Com a conseqüència de tot aquell procés de creixement econòmic i poblacional, la vila va canviar molt urbanísticament. Aquell creixement de la població va fer necessari que s'obrissin nous carrers que eren diferents perquè solien a ser rectes i on totes les cases, pràcticament totes, eren de marès, a diferència de les més antigues que eren de pedres. A més, durant aquell període, allò que va passar és que, com a conseqüència de l'aplicació de plans d'alineació de carrers que eren comuns a gairebé tot Mallorca, se varen adreçar nombrosos carrers de la vila, se varen convertir més o manco en rectilinis i, en qualsevol cas, aquell procés d'alineació que tenia finalitats sanitàries va tenir com a conseqüència la desaparició de gran part dels enfronts o façanes de les cases més antigues, que passaren a ser de marès. A pesar del saus econòmic, això no va evitar que també Santa Margalida no fos un dels pobles amb més emigració dins la part forana, més o manco en un període de 60 anys, final del segle XIX, principi del segle XX, se calcula que varen partir unes 2.000 persones, sobretot a l'Argentina i a Algèria, però no totes per pobresa, sinó també per l'expectativa de millorar. És a dir, estem parlant de gent que per ventura a Santa Margalida podien viure, però si s'anava a estar veïnat i fer un dineral, tu volies fer el mateix del pes, i per tant també se'n va anar molta gent amb l'expectativa de millorar durant aquests anys. Dins aquestes grans famílies de Santa Margalida, els Graus, els Marcs, els Monjos, els Tous, els Fluixars, que han de tenir en compte que molts d'ells estaven mesclats entre si, perquè se casaven entre ells, trobant l'èlit del poble, i és un èlit que també, a part de les implicacions econòmiques a Santa Margalida, també la trobem com a migrants, sobretot a Alger, on, per exemple, són famoses les fàbriques de tabac d'en Joan Marc i en Josep Grau, i per tant tenim un tipus de migració que se centra en fer negocis a l'exterior, que fa molt de capital, tant a fora com a dins Santa Margalida, i això se traduirà en els grans casals que després veiem dins el poble. Dins tot aquest grans canvis urbanístics que hi ha a Santa Margalida en els primers terç del segle XX, trobant la desaparició de grans casals antics, històrics, com el casal del comte de Santa Maria de Formiguera, el comte Mal famós, que se va enderrocar l'any 1922 i era el gran casal de Santa Margalida, i paral·lelament la construcció de casals per part d'aquestes grans famílies del poble
que anaven construint diferents casals a tot el que era el centre antic de Santa Margalida per mostrar el seu pol econòmic, i fins i tot tenim el cas de Can Verga Vell, que és un casal que se construeix el mateix any que s'enderroca el Palau del Comte Amal i que se suposa que se construeix una mica imitació a la imatge que havia estat aquell casal. Tota la resta de casals les trobam espargits per dins Santa Margalida i solen tenir una sèrie d'elements comuns, sobretot les dimensions i l'estil arquitectònic, que fa que siguin molt representatius de la manera i de la manera de ser, sobretot, de les grans famílies de Santa Margalida, a diferència d'altres pobles de Mallorca. Molt poc habitual, per no dir escassíssim, trobar elements modernistes, a diferència d'altres pobles de Mallorca o a Palma, tot i que sí que n'hi ha qualcun, com per exemple el casal de lo que serà la posada de Vernissa, que sí que té uns certs elements modernistes, altres casals, com per exemple Cas Medines, que té una sèrie d'elements que recorden en el neoclàssic i serien els casos més destacats, però la majoria de casals de Santa Margalida simplement són casals de tradició purament mallorquina, són casals regionalistes amb uns enfronts llisos on sol destacar una balconada al mig i de 3 plantes, que solen cridar bastant l'atenció. Dins aquests se'n separa una mica el que seria Can Verga Vell, perquè està fet una mica imitació a lo que era l'antic Palau del Comte de Santa Maria de Formiguera i per tant està construït damunt un podi, amb un portal nadó quan ja no era habitual que fossin portals nadons i també amb una balconada i una galeria a dalt que recorda les galeries gòtiques dels casals de Palma. Així i tot, a pesar d'aquests nous casals que se construeixen a finals del segle XIX, principis del XX, Santa Margalida encara queden restes de casals anteriors, casals més antics, que ens mostren com era aquesta tipologia de casal segles anteriors. Per exemple, tenim el cas de l'Apotecaria Vea, que seria el més antic que se conserva. Fins fa no molts anys a la plaça de la Vila també hi havia, i la gent se'n recordarà, les cases de Sant Mulet, que se deien, que també era una tipologia de casal més antic, pròpia del segle XVI o del XVII, i altres casals que també se conserven. Més o manco bé tenim el que seria Can Moà, que a més ocupa tot l'ample del Pobàs, fet específicament perquè des de baix del Pobàs se pugui veure tot l'enfront de la casa. Altres casals que se conserven a mitges, per exemple, el que havia estat la casa pairal del cardenal Cerdà, conservada a la plaça de mateix nom i avui dividit en 3 cases diferents, però que encara conserva elements com, per exemple, un celler, que era l'originari del casal original construït a partir del segle XIV. La importància de totes aquestes famílies benestants també se deixa veure en l'arquitectura funerària del cementeri, un cementeri nou que se va posar en funcionament en 1870, pràcticament al mateix temps que aquestes famílies, aquell conjunt de grups familiars, començava a augmentar la seva importància dins la vila. Dins el cementeri el que podem veure és el contrast arquitectònic entre aquestes capelles de les grans famílies de Santa Margalida, que són les que destaquen quan un entra dins el cementeri, i els casals que tenen dins el poble. Així com els casals són generalment sobris, amb enfronts plans, sense complicar-se molt, aquí trobem capelles molt més decorades i que segueixen nous estils, com capelles neogòtiques, capelles neoromàniques, capelles amb elements modernistes, que serien aquestes capelles més destacades i que criden més l'atenció. D'altra banda, també tenim tombes més sòbries que mostren també a la majoria de la gent de Santa Margalida, que no eren aquestes grans famílies i que també estan en aquest cementeri, com pugui ser en Joan Mascaró i Fornés, que també és un personatge d'aquesta mateixa època, contemporani, però ell no provenia d'una gran família i hi ha un gran contrast entre el que és la seva tomba i la tomba, per exemple, que pugui ser la família Marc o la família Grau. Una tasca i una obligació que tenen tots els polítics municipals és vetllar pel seu patrimoni. A dins d'aquesta tasca de conservar el nostre patrimoni, el que des de l'Ajuntament de Santa Margalida és el que volem evitar que passin els casos de destrucció d'una part del patrimoni que teníem a Santa Margalida, que va passar a principis del segle XX, allà on se va tomar el casal del Comte Amal, també Cas Baró de Pinopà, allà on hi va néixer el cardenal Cerdà, i també més recentment altres edificis que tenien un valor patrimonial indubtable, com és la posada de Sant Mulet, un edifici emblemàtic que hi havia a la plaça. Altres edificis en el municipi estan molt deteriorats, com és el cas de Can Feliciano, i el que nosaltres hem de procurar és que encara se mantenen, doncs les hem de conservar.